matat gairebé a tots, però falta una part molt important, imprescindible aquesta nit. Els oients, els espectadors, els amics, que són, en aquest moment, 9 i 6 minuts del matí, a l'estudi Toreschi. Bon dia, gràcies per venir. Per fer Cap Nen sense joguina. En primer lloc us pregunto què representa per vosaltres aquest...